Noemí Galera contesta les dures critiques de Eristou y Rafael Amargo. A punt de estrenar un nou programa musical a TVE, la directora de L Academia de OT parlava clar, en Eristou que digui el que vulgui. El nou talent show musical de TVE, la mejor canción jamás cantada está a punt de arrencar aquest divendres 15 de febrero amb Noemí Galera como membre del jurat y Roberto Leal como presentador del programa. Un format que recuperará cancons de divers decades y que serán interpretades per els concursants de Operación Triunfo, juntament amb altres cantants coneguts del panorama musical. Noemí Galera presentaba el nou format i el Smith Hansel passat dijous i, en la entrevista que se li va fer, va geiber de abordar la incómoda situació que s'ha crit envers Eristou Mejide i Rafael Amargo, a causa de les polèmiques declaracions que han realitzat sobre el programa Operación Triunfo. Noemí respon les crítiques. Noemí Galera decidia respondre les crítiques en que se ha vist envoltada per part de Eristou Mejide qui, en el seu programa Chester i amb Jesús Vázquez de convidat, va confessar, jo volia carregar-me el programa, no volia fer una ultra edició després de la primera, i vaig estar des del principi molestant a la productora i a Noemí. Noemí Galera, amb ganes de suavitzar la situació, afirmava, no ens portavem mal a amant. Ens portavem bé. I ara? Ara no ens portem ni bé ni mal a amant perquè no he tornat a saber res d'ell des de l'Ives, ni hem tornat a coincidir, admetia. Per acabar de una vegada per tots amb la controvèrsia, va voler tancar el tema amb l'elegància que la caracteritza, que en Eristou digui el que vulgui. Felicitats, gràcies. De altra banda, la catalana es pronunciava també sobre les declaracions de Rafael Amargo, que va arribar a dia ahir a AR sobre Operación Triunfo que el programa, no tenia l'ànima neta. Segons Noemí Galera, no recordava que ningú li hagués dit al bailaor com devia fer la seva feina quan va ser contactat per participar en el programa. El descans de Operación Triunfo. La directora de L Academia va aprofitar per fer un repàs del format que tantes alegries li ha donat. En la seva reflexió va parlar sobretot del canvi d'actitud per part del públic que va succeir entre l'edició del 2017 i la del 2018, afirmant textualment que el 2017 semblava que, fixés in colònia, perquè tot era meravellós i que, en canvi, el 2018 totum va ser excessivament crític amb ells. Preguntada per si assistirà a Eurovisió a veure en Miki aquest any, ha confessat que no, perquè ja està escarmentada pel que va passar l'any anterior, no aniré a Tel Aviv. L'any passat vaig anar a Lisboa i vaig ser molt criticada.